En el darrer ple extraordinari de l'Ajuntament d'Igualada, el portaveu del grup municipal d'Esquerra Igualada, Enric Conill, ha proposat a l'alcalde d'Igualada, Marc Castells, una reunió amb el Departament d'Educació per resoldre qui pagarà les despeses que generin a partir del canvi de titularitat de l'escola de l'Ateneu Igualadí. Aquesta proposta arriba després de les queixes de l'alcalde Marc Castells sobre la precipitació en l'anunci d'aquest canvi abans que hi haguessin tancats els aspectes econòmics que caldrà assumir de personal, subministraments o millores de l'edifici. En aquest sentit, Enric Conill ha assegurat que davant d'una notícia històrica per la ciutat, ningú entendria que el govern municipal no fes tot allò que estés al seu abast per facilitar aquesta conversió de l'escola Ateneu. I Conill ha recordat també que, segons la Llei d'Educació de Catalunya, són els ajuntaments qui ha d'assumir el cost del conserge i el manteniment de l'escola. En el mateix comunicat, Enric Conill afirma que aquesta reunió s'ha de fer sense retrets i assumint que segurament s'hauria d'haver insistit més en treballar plegats des d'un bon principi. Conill ha insistit també que cal treballar per garantir que l'escola tingui els recursos necessaris a l'inici de curs i que, sobretot, no hi hagi un problema abans de començar pel que fa al conserge i el manteniment de l'escola.